Urbanisme anticipatiu. És el que ha aconseguit el veïnat del barri de Benimaclet de València. A la sala de cristall de l'Ajuntament s'ha presentat l'estratègia integral participativa que dissenya un nou plantejament urbanístic. I ara en aquesta presentació, cada volta és un passet més en la direcció de fer que volem tindre paraula en quina és la ciutat que volem. Arturo Sanz és arquitecte format a la Universitat Politècnica de València i membre de l'Associació de Veïns de Benimaclet, una associació amb 500 socis que fa 5 anys que lluita per la recuperació del barri. Aprofitant l'aturada de la crisi immobiliària, va agafar les regnes del seu futur. El 2015 convocà un concurs d'idees amb el suport de les dues universitats públiques de València i la Caixa Popular. A banda de que les dues universitats estan en l'Horta i tenen, jo penso que tenen que implicar-se molt en el seu entorn. La proposta que s'ha presentat del nou plantejament per al programa d'actuació integrada de Benimaclet Est es basa en la creació d'un espai de transició Horta-Ciutat i no prolongar el vial de la ciutat. A més, aquest espai de transició serà un gran espai lliure, contindrà horts urbans, equipaments públics i els edificis es concentraran als extrems de la zona. La primera decisió ha sigut no obrir carrers, perquè en aquest cas opinen que no fan falta. I gràcies a que no fiquem carrers s'estalvien molt d'espai i aconseguim fer un parc molt més gran que el que n'hi havia previst, passant de 20.000 metres, 20.000 a 80.000 metres quadrats. I el més important és que aquest parc ho fem a la cota actual de l'Horta. Això permetrà mantindre les séquies de rec, les alqueries, les parcel·les, recuperar camins i, en definitiva, l'Horta com és. Una proposta a la qual dona suport l'Ajuntament. Que aquesta proposta no siga un desideràtum, o sigui, no siga una carta als Reis Mags, sinó que és una proposta que ix de baix cap a dalt, però que té tota una validació tècnica que fa que la proposta siga viable. Ara només falta que aparega l'agent urbanitzador que presenti un projecte. A l'hora d'edificar, haurà de tindre en compte les decisions veïnals.